Per al cineasta Carles Bové, les celebracions del Premi Goya no han fet més que començar. Miquel Ensenyat i Francesc Miralles han rebut aquest cap vespre el director de Gaza. Han compartit amb ell l'alegria del premi. Que dissabte vespre, quan estava davant la televisió, va aparèixer com me donaven jo, de l'alegria que vaig tenir. I han assistit els familiars de Bové per celebrar junts el reconeixement. Uns dels més orgullosos, els seus padrins. Vaig dir, i això no de Carles? Oh, quina alegria que van tenir, molta d'alegria. Ja molta d'alegria, perquè trob que s'ho mereixia. Ell és coixa, però quan van treure el Goya va pegar un bot i tot. El Consell ha reconegut l'esforç del cineasta i li ha fet entrega d'una litografia de l'artista mallorquí Robert Ferrer. Bové ha aprofitat per tornar a denunciar la situació palestina. Simplement reivindicar una vegada més que no se pot consentir de cap manera el tema de la vulneració de drets humans, sigui en el país que sigui i sigui del color que sigui. Ara Carles Bové seguirà treballant el gènere documental per continuar fent crítica. Això sí, amb un Goya a les mans.